Avui finalment aprovarem el Reglament Lingüístic de l'Ajuntament de Barcelona. És motiu per estar contents i feliços perquè ens n'hem sortit. Després d'un any de reunions hem aconseguit aprovar un reglament que serà ratificat el 5 de febrer en el plenari, que fa un salt qualitatiu en l'ús del català en l'Ajuntament. D'entrada s'ha de garantir l'ús del català tant amb les relacions internes com amb les relacions amb empreses, les relacions amb entitats, amb associacions, etc. Què vol dir això a la pràctica? Això a la pràctica vol dir que si hi ha una empresa que vol fer un estudi, que vol presentar un llibre, un opuscle, una revista, que vol fer un contracte amb l'Ajuntament, tot això com a mínim s'haurà de fer en català. És a dir, el català és obligatori que hi sigui. I després hi ha un altre avenç molt rellevant, que és la relació entre l'Ajuntament i la ciutadania. Fins ara, els catalanoparlants teníem dret d'anar a l'Ajuntament i dir escolti'm, jo voldria saber, i ens trobàvem una persona que ens atenia i després doncs, ens contestava amb la llengua que considerava més oportuna, diguem-ho així. Ara no, ara nosaltres tindrem dret a que quan utilitzem la llengua pròpia de Catalunya doncs siguem no només deferentment escoltats, que faltaria, sinó que a més ens contestin i ens entenguin i ens comprenguin quan parlem amb la llengua pròpia del país. Un pas endavant rellevant, estem contents.